Primer de tot, agrair al clúster la possibilitat que ens dona de poder col·laborar amb una empresa com Gallina Blanca. Per nosaltres és un gran repte, ja que portem molts anys en el sector de la restauració col·lectiva, en el món escolar, i cada cop hem d'anar adaptant-nos a les tendències d'alimentació actuals, tant sigui a nivell saludable, a nivell de sostenibilitat, i els criteris i recomanacions van variant. És veritat que s'està potenciant molt la proteïna vegetal, el producte de proximitat, sostenible, i aquest repte ens servirà per poder introduir plats en les nostres escoles i d'aquesta manera poder potenciar el consum de llegums. Intentar-ho fer d'una manera, com he dit, el més sostenible possible i donant varietat, que no sempre sigui menjar la mateixa llegum de la mateixa manera. El que volem és varietat i satisfacció, alhora que hem d'educar, evidentment.